Hola. Hola, bona tarda. Mira, que no vull pagar. Vale. Saps que esta és una empresa privada, no? Sí. Que sé que estem en l'obligació de fer-te una denúncia. Per què passaràs? Vale, molt bé. Un moment. Si me'l pots posar en verd, sisplau, que no vull cometre una infracció. La infracció igualment la comets perquè no te negues a pagar. Bueno, que paguin els polítics, no? Que són els que ho han firmat. El Què t'he d'explicar que no sàpigues? No de l'ús de les seves obligacions. És el que tindria que Sí, però firma el que volen. Bueno, és igual. Què t'he d'explicar que no sàpigues? No entrarem en discussió. Què va? Tu tens la nostra Què va? opinió. Que paguin ells, que ho van allargant. La concessió està més que acabada. Sisplau, el teu nom No, i el DNI? tampoc. Jo tens la matrícula, que em sembla bé. Merci. Adéu.